estem fascinats de com els japonesos es preocupen per nosaltres, i és que quan ets a l'aeroport, clar, a vegades sobren alguns iens, no? I ells, amb màquines com aquesta, t'ajuden a que no te'n sobrin gens, perquè necessitem moltes coses d'aquí. Per exemple, ara el que farem serà comprar aquests stickers, cada un bitllet de 1.000 iens, Què en farem d'això? Doncs, evidentment, comprar coses de Pokémon. Apretem diners en efectiu, i en principi només l'hem de posar aquí, ja se la passa, no fos cas que ens ho deixéssim. I el que és molt divertit és, ara em torna el canvi, i ara com sortirà per aquí el producte. Mireu. Atenció, hi ha un compte enrere. 3, 2, 1 i... aquí els tenim, mireu que bonics que són. I mireu qui no s'ha pogut resistir de comprar-se una altra cosa. 3, 2, 1... I aquí ho tenim. Mireu les orelles, ja li veig les orelles.